Aquesta setmana el projecte Xfluencers arriba al número 100 i creiem que és una molt bona ocasió per parlar precisament de com hem arribat fins aquí. Però primer, recapitulem. Per què neix Xfluencers? El projecte sorgeix d'una premissa bàsica. Què és l'Institut Català de la Salut? La resposta és clara. L'X és el conjunt de les seves i els seus més de 50.000 professionals. Per tant, si l'X és qui és gràcies a les persones que hi treballen i que dia rere dia transmeten el sentit de la seva feina, els valors i l'essència de l'organització, havien de ser els professionals qui agafessin el rol comunicatiu i expliquessin què som. El projecte Xfluencers funciona així. Cada setmana s'escull un tema i uns nous protagonistes amb l'objectiu de posar en valor la feina de totes i tots els nostres professionals, d'explicar què fan per tenir cura de la ciutadania i alhora d'empoderar-los davant la resta de companys i companyes, sense els quals Xfluencers no existiria. Durant el darrer any i mig hem donat veu a temes tan diversos com ara la sovint invisible però essencial tasca d'un zelador de nit a l'hospital, la medicina més especialitzada amb el robot quirúrgic Da Vinci, l'essència de la medicina de família i comunitària o la vital recerca aplicada al Parkinson. I, evidentment, junts hem viscut el sotrac de la pandèmia, un episodi excepcional de la nostra història. Hem viscut moments de tots tipus, des de l'esperançadora arribada de les vacunes, els esforços per mantenir les escoles obertes i la pressió per la compra de material sanitari, fins a la imponent atenció a les residències en els moments més crítics. L'X és una entitat amb molta presència al territori i aquest projecte també permet donar una imatge fidel de la representació de la institució. Des d'un petit cap a les muntanyes del Pirineu a un gran hospital a l'àrea metropolitana, hem conegut la sanitat a les Terres de l'Ebre, els equips d'infermeria de Girona i també els professionals de quiròfan de Tarragona. I segur que us preguntareu, però, qui hi ha al darrere de tot això? Doncs és l'equip de comunicació de l'X qui s'encarrega de donar les eines a aquests i aquestes professionals perquè puguin explicar les seves històries, des de la primera reunió per escollir el tema, els contactes i la gestió amb els diferents referents de comunicació territorials per buscar els millors professionals, l'elaboració del guió de rodatge i la gravació de les entrevistes, fins a la posterior edició i difusió dels continguts en diferents formats i a través de diversos canals. Publicacions periòdiques a les xarxes socials, reportatges audiovisuals, cròniques, podcasts, seminaris web... Però això no acaba aquí. Xfluencers és només un exemple més dins l'estratègia transversal que gestiona l'equip de comunicació. Aquest equip té com a missió assegurar que tota la informació que s'ha de transmetre arribi tant als professionals com a la ciutadania i decidir quina és la millor manera de fer-ho. Així, comunicació ofereix assessorament, disseny de qualsevol mena de material gràfic, elaboració de vídeos, formacions, gestió de premsa, difusions de notícies, promocions a les xarxes socials, organització de jornades, revisió lingüística, comunicació interna, suport en temes de protocol o en l'actualització del web i la intranet corporativa, entre molts altres serveis. Comunicar és transmetre o fer conèixer alguna cosa a algú, i això és, bàsicament, el que fem per tu. Haver arribat als 100 Xfluencers no és més que una demostració de la implicació i el compromís de totes i tots els professionals que formeu part de l'X. Una sola veu per liderar el món de la salut.